I a Manacor augmenta la preocupació per l'ocupació il·legal de cases. I anem en directe, Ana Rubio. Bon dia, endavant. Bon dia. La situació és cada cop més preocupant i la prova és que aquesta mateixa setmana l'Ajuntament ha reclamat al govern central que impulsi canvis legals per poder fer fora els ocupes amb més agilitat. Al consistori ens han explicat que hi ha cases ocupades a tots els barris del municipi i també a zones de costa com Sillot o Porto Cristo. Nosaltres hem pogut fer un tomb avui per aquí, per la zona de Porto Cristo, i efectivament hem vist algunes cases on estan vivint ocupes. El delegat d'aquí de la zona de Porto Cristo ens ha dit que entre els ocupes hi ha molta gent jove i també famílies d'ètnia gitana que saben que a l'hivern hi ha moltes cases desocupades i que aprofiten per entrar de dins. També ens han dit que s'ha detectat la presència de màfies organitzades, d'ocupes professionals que primer ocupen les cases i després les lloguen a particulars. Fa potser un any o dos anys, nosaltres ho veiem per la premsa i ens sentíem parlar i per així que quedava molt llunyà, que eren grans ciutats, però veient com s'està traslladant també en els pobles inclús petits, allà on les mesures que se poden prendre i allà on els propietaris se senten desemparats i pensant que l'administració ha de donar una resposta en aquesta situació. Fa un any i mig, que són una mica habitual, cases que són dels banys, per exemple, que aprofiten, clar, quan tens d'un bany, pues, és més fàcil ocupar-les. Quan hi ha un lletre que porta la venda, clar, diu, això se ven, pues, bé, és una vivenda que no és principal, que és secundari o terciari, pues, va, també hi entren.